Aquesta setmana han començat els treballs per condicionar i donar continuïtat a les obres de construcció de la rotonda de l'Almadrava situada a la carretera nacional 340 que dona accés al nucli urbà i les platges. Amb aquest objectiu s'hi incorporarà algun element vegetal adaptat a la climatologia de la zona i que no requereix d'un aport d'aigua extra més enllà de la de la pluja, i també d'elements d'indicació i d'acabat per donar un nou aspecte de l'accés al nucli de població de l'Almadrava, principalment turístic, per la seva platja. En concret, els treballs es basen en la retirada de la grava actual. La part interior de la rotonda s'ha resolt amb una geometria tipus piràmide circular, amb acabat en pedra i graves grosses. Plantació de tres olivers, col·locació de les lletres que inclouen el nom del nucli de població, és a dir, l'Almadrava, i que aniran collades amb plaques sobre dau de formigó d'ancoratge, i la col·locació de malla antierba i estesa de triturats decoratius. Per tal de realitzar aquests treballs amb seguretat, s'hi ha instal·lat tanques, senyals i altres elements necessaris, com també el recolzament de personal per avisar de maniobres puntuals. Es preveu que els treballs tinguin una durada aproximada de 3 setmanes.